Segona part de l'Àrtic d'avui, que passarem amb molt bona companyia, la de l'Emma Vilarasau i de la Júlia Trullol, que són mare i filla a la ficció de Casa de Nines, 20 anys després, que aquests dies es pot veure al Romea fins al 13 d'octubre. Emma, Júlia, què tal? Benvingudes. Hola. Emma, tu ja aquest sofà el coneixes ja com a casa, sí, no? Una sí, una mica, home, tant com a casa, no? Però ja s'està més tant, una vegada, però... si més de dues. Tu, Júlia, és el teu primer cop. La meva primera vegada, sofà vermell, tinc nervis. Vermell. Escolta, trobo, està fatal que ho digui jo, però com a mínim a aquest context és una mica més colorista i ple de llum que la vostra casa del Romea. Sí, no? Sí. La casa del Romea és més neutra, la cosa és més neutra o més freda, segons. Sí. I pot ser una mena de ring, fins i tot. Sí, en parlarem, d'això, d'aquest espai que us acull aquests dies. Escolteu, Casa de Nines, 20 anys després, mare i filla, és el primer cop que coincidiu totes dues en escena, però fa la sensació que hi ha molt bona química. És bàsica, la bona química, o es fa el que es pot amb el que es té? Es fa el que es pot amb el que es té, normalment, però si hi ha bona química és un plaer meravellós. Però confirmeu que realment mare i filla... No, no, confirmem que hi ha superbona química. No, la veritat que ens hem trobat i ens vam entendre molt ràpid. Vull dir, també ajuda un text, ajuda un gran equip al darrere també, que dona confiança perquè això passi, però... No, però bàsicament és mirar els ulls de la persona i trobar-la, no? A vegades no la trobes. A vegades no és culpa de l'altre, eh? Hi ha un mur davant que no... No és culpa de l'altre, és culpa de la química, que som curiosos, no? És com un enamorament, això. Clar, la química és la química. No, hi ha gent que s'enamora, hi ha gent que no. De la que no t'enamoraries mai, i d'altra gent s'enamora d'aquella gent, vull dir que... Que la vida és així, d'imprevisible i estranya. S'aprèn igual, és una pregunta estranya la que us faré, però s'aprèn igual de l'experiència, de la veterania, que de l'espontaneïtat, de la joventut? O sigui, són dues coses complementàries. Sí, vull dir, allò de jo aprenc també de la gent jove, no? La gent jove aprèn de la gent que porta molts anys a escena. Sí, absolutament. Jo crec que nosaltres, que portem menys anys fent aquest ofici, evidentment aprenem cada dia des de la tècnica o a nivell interpretatiu com d'actituds i de consells més concrets. I jo d'ella també. Jo la miro i penso, mira-la. No, perquè la Júlia és valenta en escena i això és bonic de veure-ho. I no és per inconsciència de joventut, és valenta perquè és valenta, perquè té un parell de collons. Com es fa ser valenta a escena? Es fa arriscant. Igual que la vida, qui s'arrisca és que és valent, qui no, no. Arrisques, jo et repeteixo, si et sents segura i hi ha un bon equip... Jo et recolliré sempre. Però arrisques amb una rèplica, arrisques amb un gest, arrisques com? Arrisca amb una aposta de frase, apostant, dient-la d'una manera que se surt de lo normal, arrisquen en aquella elecció anant molt fins al final d'aquella tria, no quedant-te per sobre. Allò neutre. No hi ha gent que... Bé, hi ha gent que arrisca menys i hi ha gent que no arrisca i ja està. És més bonic quan s'arrisca. Jo crec que aquestes dues actrius que tenim aquí són les que arrisquen, que van fins al final i que reivindiquen una figura com la de la Nora. Ara en parlarem, d'aquesta Casa de Nines. Abans, però, segurament no caldrà, però fem una breu introducció al vostre perfil biogràfic respectiu i ens hi posem. L'Emma Vilarasau i la Júlia Trullol han fet de la seva professió una manera de viure altres vides. Formades les dues a l'Institut del Teatre, l'Emma s'ha convertit amb el temps en una de les actrius més aplaudides del teatre català, capaç d'omplir platees en ple mes d'agost, enmig d'una Barcelona en guerra o durant els anys més negres de la victòria franquista. Tot això per no parlar de la seva feina a la televisió o al cinema. La Júlia, per la seva banda, és una de les fundadores de la companyia La Calòrica, amb qui ha plorat per la reina Isabel I i s'ha embarcat en la nau dels bojos abans de formar part de la segona fornada de la companyia del Lliure. Ara totes dues fan una regressió i es posen a jugar en una Casa de Nines on les normes del joc han canviat una mica 20 anys després. Amb elles avui invocarem l'esperit d'Ibsen i la determinació de la Nora en fer el cop de porta més famós de la història. El mític cop de porta de la Nora, noies, recordeu el vostre últim cop de porta a la vida? Sí.
No fa gaire. I el compartireu amb nosaltres? No. A les circumstàncies, les condicions... Però jo no en faig gaires, de cops de porta. N'he fet molt pocs a la meva vida, però un d'ells ha sigut no fa gaire. Però estem parlant d'un cop físic? D'un cop físic, sí. Sí, de cop de porta. I emocional, també. Clar, metafòric també en deu uns quants a la vida, no? Sí, metafòrics molts. Escolta, Casa de Nines és un clàssic d'Ibsen, d'aquest dramaturg noruec, que a finals del XIX va escriure aquest text i que ara, diguéssim, recuperem la figura principal, la de la Nora, la que se'n va de casa fent un cop de porta, i que torna 20 anys després sota la mirada d'un altre dramaturg nord-americà, en aquest cas, que és el Lucas Gnat, ho hem dit bé? Ho has dit molt bé. Doncs, si us sembla, anem a posar-nos en context, veure com torna la Nora 20 anys després i per què torna, sobretot. Quan et vaig deixar, ara fa 20 anys, tu recordes aquella nit, eh? I jo et vaig dir, ets lliure. No tens cap mena d'obligació cap a mi. Jo et vaig donar el meu anell, tu em vas donar el teu. Vam arribar a l'acord que el matrimoni s'havia acabat i que tu... Clar, la Nora marxava de casa, ella ho explica, no? Això va passar fa uns anys, però expliquem que la Nora, quan torna a casa, i aquest és el punt de partida, no torna perquè vol, no? I aquí és el conflicte d'aquesta segona part, d'aquesta Casa de Nines 2. Per què torna, la Nora? Ho expliquem fins on puguem, eh? Va, ella torna per demanar una cosa sense la qual no pot seguir amb la seva vida. Per ella és bàsic, no és una tonteria, si no, no tornaria. Perquè jo crec que ella s'havia proposat no tornar mai més. Va tancar una porta, la va tancar de debò, i va tancar una maternitat, i va tancar una relació, i li va costar molt, i havia començat una vida, i ara hi ha un entrebanc, sense això que ella ve a demanar, no pot seguir amb aquesta vida. Clar, la gràcia de tot plegat és que ara parlarem de la relació mare-filla, clar, perquè aquest és un gran tema, perquè que amb en Torvald ja tenien una relació d'estira i afluixa, és evident, però la figura de la filla i aquesta relació és bàsica. Però la gràcia també és que aquest dramaturg nord-americà que torna a mirar la figura de Nora, i és un text molt recent, de fa 2 o 3 anys, que es va estrenar a Broadway, veu la figura de Nora com una dona que se n'ha sortit. Sí, la Júlia va trobar que s'havien fet enquestes, no? Unes entrevistes que havia fet l'autor per escriure l'obra, que preguntava a la gent què creien que havia passat amb Nora. I tothom la deixava fatal, una tia que no se n'han sortit segur, que ha tingut molts problemes... I ell va dir, sí, doncs jo faré l'exercici a l'inversa. Llavors ens hem trobat aquesta Nora. Una Nora que arriba, que ha tingut una vida i que se n'han sortit, i se n'han sortit molt bé, no? Que ha publicat llibres... Que ha publicat llibres, que és una tia intel·ligent, que és una tia que s'ho ha currat i que ha arribat. Clar, estem davant de la figura de la Nora, que és una mítica figura que... Tinc la sensació que ha anat canviant molt, també, al llarg de la història i dels anys, la seva visió d'ella. També per vosaltres? També per tu, que la interpretes, en aquest cas? Jo, clar, la Nora d'Ibsen era valenta, sí que era una dona valenta, perquè aquella època feia allò. Clar, aquesta, el repte encara és més gran, perquè ella abandona uns fills, la Nora d'Ibsen, i aquesta s'ha d'encarar amb uns fills, els quals ha abandonat, i és, bé... T'has d'encarar amb els cadàvers que vas deixar pel camí, que són uns quants, i te'ls has de menjar. I el més gros és ella, que ni la conec, la vaig deixar molt petita. Clar, tu la confrontes realment amb el que segurament socialment encara és més reprovable, entre cometes, de l'actitud de la mare, que és com abandonar els fills. Sí, abandonar els fills i, a part, també aquesta tornada, o si més no, jo crec que des del punt de vista de l'Emi, que és el personatge de la filla, aquesta tornada egoista un altre cop, de demanar una cosa per tu sense mirar què vol dir aquesta tornada pels altres, no? I jo crec que això és el que li fa encendre també el nervi de dir, tia, tu què, tota la vida així? Ostres, no? Clar, aquí es confon egoisme amb intentar ser. Clar, que és una mica una trampa, no? És una mica la trampa de la societat, de dir una dona que mira per ella és egoista. Jolín, doncs jo crec que intentar ser és l'única cosa que hem de fer en aquesta vida. Perquè si no ets tu, què carai fas? Cuidar els altres tota la vida i deixar-te tu de banda? No en tens una altra de vida per ser tu. No en tens una altra per trobar-te, per agafar consciència del que ets. No.
no sé, és difícil, no? Sí. Clar, jo defenso Nora perquè l'entenc molt, perquè quan a Nora tothom li recrimina, començant pel Torval, ens vas deixar, vas abandonar els teus fills, pam, pam, ella, pam, pam, l'altra, la tothom, Dira, el Rocati, tothom la recrimina, i amb raó. El bonic és que tots tenen la seva raó, però Nora té la seva, també. I crec que una dona està molt bé que sigui mare, però està molt bé que sigui ella, que pugui arribar a ser dona. Clar, més enllà de la ficció, ara estic pensant, en la vida real, tu, Emma, vas viure l'esclat del feminisme després de la transició, tu ara estàs visquent, Júlia, generacionalment aquesta nova onada de feminisme, aquest ser actriu és. Creieu que algun dia viureu la vida que Nora va desitjar, aquesta vida més enllà del patriarcat? Home, jo ho espero, ho espero. No sé si ho veurem, perquè, o sigui, jo, bueno, a generacions una mica més joves fins i tot, perquè és una cosa molt lenta, i és això, són onades. Onades i ens hi anem acostumant, no? Una altra onada i ens hi anem acostumant. És una lluita llarga, llarga i dura i diària, però està bé, perquè està a l'ordre del dia. Esperem que no sigui moda, perquè també passa això, que quan són temes d'aquests passen de moda i ningú se n'ha... tothom se n'oblida. Tu com ho veus, Emma? Jo crec que jo no ho viuré. De debò ho creus? De debò crec que no ho viurem normalitat. Sempre hi haurà la paritat, sempre hi haurà, s'ha de donar, sempre hi haurà, crec que durant molts anys encara, l'obligació de viure amb normalitat, que sigui... No cal la llei de la paritat, no cal això, perquè ja la cosa és normal, que estigui integrat, que ho portem ja tots a dintre. Jo no sé si jo ho viuré, perquè tinc uns quants anys. Però no defallirem. Però no defallirem. Mai. Escolta, mai. Tornem al Romea, parlem d'aquesta confrontació, com deies. A la Nora li foten molta canya per totes bandes, però la confrontació segurament més interessant és la de mare i filla. Tothom pensava que havies mort. Ja. Tothom a la ciutat... No havíem mort. Excepte, evidentment, Torvald, en Marí, els meus germans... Però jo vaig creure-ho durant molt de temps. I quan vas saber? Quan tenia 7 o 8 anys. Ah. Els meus germans m'ho van dir. Ells recordaven coses que jo no recordava o no podia recordar. I van explicar-me com vas marxar. Això són els primers contactes, la posada en context, però més endavant es va complicant, diguéssim, el grau de discussió. Per exemple, tu defenses aquest jo marxo, em separo, desaparec, i tu, per exemple, et vols casar. És a dir, és una mica la paradoxa. No sé si és fàcil de defensar, no?, aquesta postura... Ostres, jo hi vaig... Menys lliure pensadora, no? Sí, menys lliure, exacte, menys lliure pensadora, però... Però alhora jo hi vaig dir, connecto molt amb la posició que presenta l'Emi dintre d'aquest quartet, no? Perquè a part de que després, a nivell d'antecedents, de la mare, de família, és com jo he viscut unes conseqüències negatives d'una situació amb la qual no em puc ni imaginar provocar o no voldria ni acostar-m'hi, hi ha una cosa de cultivar les relacions i de creure en el temps i del temps en comú i de conèixer-se, que penso que és intel·ligent i és bonic, també, el discurs que té l'Emi en aquest sentit. Vull dir, que, i a més avui en dia, que tot és tan immediat i no ho esperem res i tot ho volem ja, bueno, doncs potser les relacions caldria plantar-les i regar-les. El que passa és que la trampa de l'Emi, perquè fa una trampa... Hi ha trampes, hi ha trampes. Perquè, clar, ella diu és bonic estar atrapada en una relació. Però això és perquè ho dius tu. Això és perquè ho diu la Nora. No, i perquè a l'època era estar atrapada. Jo està molt bé que la relació la mantinguis, la cuidis, la cultivis, la reguis, sempre que tu puguis dir adiós. Sempre que, per aguantar aquella relació, les teves concessions no hagin de ser tantes com per acabar desapareixent, saps? Que és el que passa a vegades, no? Dius, bueno, va, el bueno va, aquest bueno va... Bueno, va avui, bueno, va demà, bueno, va demà passat, i el bueno, va, es va menjant tota la teva vida, no? Però està bé passar pel bueno, va, per aprendre'l, també. La Nora hi passa, o sigui, en el sentit és de l'Emi, és a dir, normal que no l'entengui si no el passa, també. Sí, no, però sempre has de tenir la possibilitat de marxar. De triar, de triar. I de que quedar-te és el teu criteri, no una obligació que has signat, que és el que passava a l'època. Sí, sí. Per això, aquesta obra no es pot fer ara. Està molt bé que el Lucas Nath la situï 20 anys després, que anàvem a parar el 1870, 1880, que la dona era esclava de l'home i que aquesta era molt valenta i les primeres feministes deien, bueno, ja està bé, no?
I jo em vaig llegir un llibre, que tu segur que te l'has llegit i que totes les feministes deuen haver llegit, però jo no me l'havia llegit, que és El sometimiento de la mujer, del John Stuart Mill. Sí, ara el veurem en pantalla, imagina't si el tenim controlat. No. És que és evident, no? Era brutal, era brutal. Mira, la posició de la dona era esclava. Clar. I fins i tot ells ho deien, no? És que les agafem, els hi neguem els estudis, els hi neguem la universitat, els hi neguem tot perquè no tinguin altra sortida que casar-se, cuidar-nos i crear els nostres fills. Mm. I ja està. I ja està. I clar, llavors has de marxar abandonant els fills perquè l'única forma de trencar de net és marxar del tot d'aquest sistema, diguéssim, opressor. Escolta, estàvem parlant abans de l'espai escènic. Res, quatre elements, dos bancs, fosc, llum, la porta al fons... Mm. Sembla una mica un quadrilàter, un camp sí. de batalla, però tot i així la gent com riu bastant. Com es fa per arrencar rialles de platea amb aquestes tensions? Bé, perquè hi ha sentit de l'humor a l'obra, hi ha bastant de sentit de l'humor, perquè les posicions, perquè una discussió de matrimoni com la que tenen el Torval i la Nora, vist des de fora, a vegades fem riure, no? Les discussions són, tu em vas dir, jo et vaig fer, i dius, bé, però què estem dient? I perquè l'autor ho ha procurat, posar-hi sentit sí. de l'humor i no fer un dramón. I que el Torval també baixa una mica del burro, sí. i, no? I hi ha una mica d'intente aquí, de fons. Clar, suposo que part també del mèrit és de la direcció escènica de la Sílvia Amunt, que per cert, ara que penso, Emma, tu no hi havies treballat mai i portes una ratxa. Sí, vas fer en porto dos i ara faràs la tercera. Tercera. Sí. Què tal vas treballar amb la Sílvia? Jo molt a gust. Jo no, clar, ara no em direu fatal. No, home, si no, no ho repetiria, tampoc. Seria mentida. No, és extremadament tossuda, extremadament polida, extremadament el matís de la frase, mai és a l'engròs la idea, tot es fa des de lo petit a lo gros. I jo, concretament, i en aquesta obra, ell ha vist una posta en escena a Argentina. De la mateixa obra es va fer una versió a Madrid. I semblen obres diferents. Totalment, no? Totalment. Vull dir que la direcció és bàsica. Per cert que el text original, no sé si ho sabeu, però són 15 anys després, no 20 anys després. Per què? Bé... Ai, aquí hi ha una història! Ui, aquí hi ha... No tenim gaire temps i hem desbapat un meló aquí. No, és cap meló, No és cap meló. Quadrava, quadrava millor l'edat de realitat, tots. En realitat no és ni 15 anys després, és part 2. Part 2, per això t'ho dic. No però està situada 15 anys està després. Està situada 15 anys després, sempre diuen 15. I vosaltres però... 20 perquè sou així. Perquè si no ens quadrava les edats. Però em sembla molt bé que feu la dramaturgia avinent al personatge fantàstic. Què més dona, 5 anys més o menys? Anem a fer un últim apartat de l'entrevista, que és el qüestionari àrtic. Recordeu, jo llenço una afirmació i em dieu si sí o si no, en forma d'àrtic o antàrtic, i molt breument argumentem. La fem juntes? N'hi ha una per les dues, que la tiro aquí, i alguna que sigui específica la senyalo. La primera és de les dues. Com a actriu, ser perfeccionista és sempre una gran virtut. Àrtic o antàrtic? Àrtic. I no pot ser un defecte, una exageració de la perfeccionista? En la justa mesura, no. Sí, però s'ha de ser perfeccionista. És que si no... Aquí coincidiu plenament. Sí. Va, següent, aquesta va per tu, Emma. Algun dia, com la Sílvia Amunt, saltaràs del món de la direcció. Àrtic o antàrtic? De moment, antàrtic. De moment, antàrtic vol dir que res no és impensable. No, res no és impensable, però d'aquí al 22, no. Ho faria molt bé, igualment, segur. Calla, que això és un potser que l'agafarem així, eh? Potser. Potser. Aquesta va per tu, Júlia. Si ara et tornessin a oferir entrar a la companyia del lliure, de la qual en vas formar part, refusaries l'oferta. Àrtic o antàrtic? Antàrtic. No, jo hi tornaria de cap, absolutament. L'experiència va ser molt bona. Va ser una experiència curiosa, deixem-ho així, però de la qual he après moltíssim i que no rebutjaria, no, mai. Amb un final estrany. Un final estrany, una mica tortuós, emocionalment difícil, però n'he après molt i estic molt, molt agraïda, també. Va, la següent, aquesta per totes dues, de cop. Us costaria molt acceptar un paper on haguéssiu de despullar-vos a escena, àrtic o antàrtic? Jo ja ho he fet. Ja, se te l'ha dit, jo volia entrar per aquí. Ho he fet l'any passat, o sigui, què imagina tu? No, per això. Amb aquestes edats. Era l'excusa que buscava. Et va costar molt dir sí a aquest moment de... Només vaig demanar una bona il·luminació.
Lluís Pasqual va dir, mira, tu treu-te la roba. No, a Medea, però és que a Madrid era tot. Tot. Tu no la vas veure. A Madrid integral. A Madrid, i aquí per què no? Antes no d'integral, perquè aquí no calia. No, no per res, però no calia. Què vol dir? A Madrid calia despullar-se integralment i aquí no? Sí, per guió calia. A Madrid el personatge era un altre i començava una actriu amb perruca i vestida i sobreactuada i acabava en essència. A pilota picada, en essència, d'actriu, per dir la veritat. I aquí era una altra cosa, aquí era un conjuro que no calia. D'acord. No? Però imagina't, a la meva edat. I bona il·luminació. I sí, vaig dir, home, Lluís, cuida'm i il·lumina'm bé, no em deixis aquí tirada. I bé. I tu què diries? Jo depèn, també. O sigui, crec que em costaria, però és una feina que es pot fer. Sí. Sí. O sigui, Antartàrtic. Antartàrtic? Sí, deixem-ho així. Va, l'última, i així acabem. Durant el mes de juliol passat, vau subornar la crítica amb molt bon pernil de jabugo, Àrtic o Antàrtic. No respondrem. Encara no, que, perdona, encara no. Una funció brillante, Antàrtic. Un treball en la interpretació ho és tot, les quatre són magnífiques, un reparto antològico, no se lo pierdan. I perquè... Això vol dir que la cosa va bé. Va bé, va bé. Va bé. Sí. I que us hi deixeu la pell, això és evident. Això sí. Sí. Sortiu esgotades, no?, cada nit del Romeo. Sí, però molt satisfetes. Sí? Sí, sí. I més quan veus la platea, i ara ho direm perquè ens dona la gana, que s'aixequen, molts dies s'aixequen, sí. I que... Sobretot les dones fan unes cares de sí, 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 saps? També els homes, perquè molts homes m'han dit a l'últim monòleg teu el signo. Meravellós, meravellós. Sí, així és la millor forma d'acabar, amb la platea dempeus. I avui amb l'Emma Vilarassau i la Júlia Trullol, gràcies per treure temps per visitar-nos avui. Gràcies a tu.